Bé, doncs un dels primers llocs que he escollit ha estat el carrer Comte, que també és conegut a Tarragona com Pilon Street. És un carrer significatiu per mi perquè, primer pel lloc on està, perquè està a la part alta, és perpendicular al carrer Cavallers, i jo hi passo molt perquè porto els meus fills al Conservatori de Música. Llavors és un lloc doncs, molt familiar, un carrer molt de pas. El que fa el carrer aquest, té aquests 75 pilons que cada any tota la gent que vol pot anar, per tant és un carrer obert que promou la participació de la ciutadania, i d'altra banda doncs, jo penso que és un símbol important de la ciutat en quant a foment de la creativitat, del talent, de la imaginació. El segon lloc que he escollit justament agafa des de l'acabament o començament de la Rambla Vella fins a baix a la primera rotonda, i el que fa és oferir aquesta panoràmica de la ciutat oberta al mar, i en una banda doncs, ens queda a la mà esquerra l'amfiteatre romà, i d'altra doncs, veiem el port i alguns primers edificis del Serrallo. No? Cada vegada que ve algun visitant que venen doncs, per feina de la universitat, o amics o companys o gent que no ha estat mai a la ciutat, sempre amb el cotxe o caminant doncs, baixem fins baix i tornem a pujar, perquè penso que la panoràmica doncs, és molt interessant. No? D'una banda doncs, per la part de la Tàrraco romana, la història, i d'altra banda doncs, el port, aquest moviment, aquesta apertura de la ciutat, no? Que també s'ha de fomentar, l'estació de tren. El tercer lloc que he destacat ha estat la plaça del Rei, i he agafat com símbol doncs, l'estàtua que hi ha de l'emperador August mirant al mar també. Penso que aquesta plaça recull doncs, tot el conjunt arqueològic de Tarragona, i a banda doncs, també simbolitza la vida al carrer, no? Els bars, les terrasses, la gastronomia, el fet de poder anar caminant a tot arreu, no? Que és una cosa que valorem molt la gent que vivim a Tarragona. També l'edifici del Pretori romà, les dues esglésies, i sobretot doncs, la vida que s'hi genera al voltant, amb la plaça del Fòrum, el carrer Santana, i després tota la part de celebració cultural també, que per exemple per Setmana Santa és una plaça que esdevé potser la més important. Bé, doncs aquest és l'edifici del Rectorat de la Universitat Rovira i Virgili. És l'edifici de l'antic escorxador, un lloc molt emblemàtic també dins la ciutat de Tarragona, situat a la part alta, molt a prop de la catedral, i situat en un enclavament molt elevat de la ciutat, no? També. Jo vaig ser la primera generació, vaig estudiar filologia anglogermànica i vaig ser la primera generació que vam tenir el títol com Universitat Rovira i Virgili, per tant la meva vinculació en primer lloc ve com a alumna. I després, l'any 2006, vaig començar a treballar ja com professora en l'àmbit de la tecnologia educativa a la Facultat de Ciències de l'Educació de la universitat. Per mi el fet de treballar sobretot després d'haver marxat i tornar a treballar aquí, doncs és com ser a casa, no? I penso que aquesta universitat, amb el pas dels anys, doncs, a banda del que significa per la ciutat, també ha sabut generar-se una identitat pròpia molt important i molt diferenciada d'altres universitats catalanes, i penso que aquí pot raure una clau del seu èxit, no?